Doncs ja coneixeu els rivals amb què competim amb aquesta primera semifinal i la Susan té molt clar que aquest any, el 6è d'Andorra Televisió al festival, sí que passarem el tall. La delegació andorrana ja marxa aquest mateix dissabte cap a Moscou, però abans hem volgut saber quines són les sensacions de l'artista. Estic amb moltes canes ja d'arribar. Nervis no tinc. Curiosament no tinc moltes nervis, millor. Ja penso que ja arribaran quan estem allí, no? Però estic subvolucionada, ja estem una mica que tenim ja tot fet, no? El baile ja està fet, les veus ja estan en ordre, totes les coristes i amb les noies hi ha un molt bon feeling amb tot l'equip, no? I això ja és molt important. Abans d'arribar ahir ja està tot més o menys preparat, no? Perquè, clar, segurament arribem ahir i canviem un munt de coses, no? Però de moment ja està les coses així més o menys arreglat. És el moment de corregir la teu serà. Tinc alguns amics i amigues que ja m'han explicat una mica, no?, de com està tot l'ambient, no? Jo he estat en el món d'Eurovisió, però en Dinamarca. Clar, jo nunca he estat en l'Eurovisió internacional, no? Diuen que és increïble, diuen que hi ha tantos eurofans i això sí que és veritat, no? Que en el Facebook, en les pàgines web de fans que tenim i tal, que hi ha moltes eurofans ja, que cada dia recibo un munt d'emails, no? Que penses, Déu meu, i tothom ens viem a Rússia, i jo, és que és una cosa increïble, de veritat, que hi ha tanta gent que està seguint això, no? Suposo que és com como las olimpiadas, ¿no? Para los deportistas, pues lo mateix, ¿no? El fútbol para los fanáticos al fútbol, ¿no? Pues hay un món enter que está molt fanàtics d'Eurovisió i de la música, ¿no? El 4 de febrer ha canviat la meva vida totalment, no? Perquè jo sóc una noia molt tranquil·la i jo tenia una vida aquí a Andorra molt normal, amb mi centre d'estètica i després en el món de música pues jo viatjava a Dinamarca, a Anglaterra, perquè una setmana allà, altra setmana allà, no? Treballant, no? Que era massa la meva ritme, no? Que jo podia decidir una mica. Però ara ja s'ha acabat, no? que aquí a Andorra ja és andar a la calle, ja la gent me paren, me pregunten, molta sort, que no sé, estem tots amb tu i tal, no? I aquestes són coses que, clar, fa il·lusió, però sí que és un treball bastant dur, perquè, clar, és moltes vegades ensaiar, moltes entrevistes, promoció, són moltes coses pequeñas, no? Però ja al final són moltes coses i és un treball dur, però com m'agrada molt i m'encanta ja, no passa res, no? Mira el futur, roba't i ser feliç. You got to get a life, that's what you say to me. But I would rather die if you're not in it with me. I'm gonna get a life, the kind that's made for two. I know there's only one. És una cançó molt senzilla, és una cançó en pop. Jo queria estar un rato amb la meva guitarra i després amb les noies queria una cosa molt, molt senzilla, però al mateix temps amb molta energia i molta força. I la veritat és que l'ho ha clavat, eh? M'agrada moltíssim, estic molt contenta. Aquest any passarem segur. I'm coming to life, I'm on me. Doncs fins aquí el resum de tot el que ha passat al projecte Eurovisiu fins al dia d'avui, però durant les properes setmanes la feina continua i us anirem informant puntualment de tot el que passa un cop arribem a Moscou. Per això heu de continuar mirant les tils els dimecres a la nit i també els informatius d'aquesta casa. Desitgeu-nos sort. Adeu.
Ah,